Jordi, això ha sigut un atraco a mà normada aproximadament, però no sé si pots contar-me quin era el Jo teu... també ho faig, o sigui que no Vale, tinguis estic cap perdonat, problema. estic perdonat. Tranquil. No sé quin era el teu objectiu de cara als prínceps d'Astúries, però vull saber si l'has aconseguit o no. L'he aconseguit a mitges, A perquè mitges què vol dir? com a mínim m'han escoltat, que ja és molt. Sí. Tenir un diàleg amb uns senyors d'aquesta categoria i que Mhm. vegis que realment estan escoltant el que dius, per tu ja és molt. A mi no m'agrada cridar només i que passin de llarg i no sàpigues ni si t'han escoltat. I en aquest cas, com a mínim, hi ha hagut una certa resposta. L'objectiu era una mica complicat. Nosaltres comencem ara a temporada el 27 de setembre Sí. i ara jo estic veient que tothom s'està reforçant molt, està presentant allò novetats de temporada. I alguns estan adelantant en 3 programes i tot això, vull dir, les estratègies són... Jo sóc l'últim en començar, sóc l'últim, i a més, jo he estat tot l'estiu a la Bartola i no he fitxat a ningú i no tinc cap novetat allò de renom. I vaig pensar, ostres, els prínceps. És un tema muy socorrido. Però no, No. però no només per venir a fer-los això, un reportatge, no. Els volia de col·laboradors al programa. Home, ja és periodista, vull dir, ja bagaje professional té. Ja ho has pillat. És a dir, jo li volia... De fet, li he preguntat a doña Letícia si li picava el coquet del periodisme encara, que si li picava que jo li oferia 5 minuts en el meu programa, que no es preocupés pels diners, que podien fer un contracte per obra o pagar-li en negre o com fos, però que ho podien fer. I m'ha dit que no. I al príncep li he ofert de donar-li una càmera del programa per quan vagi pel món, saps aquests programes que ara fan d'Espanyoles en el Mundo, Sí. Madrileños en el Mundo... Però seria Príncipes por el Mundo. Príncipes por el Mundo o directament també Españoles por el Mundo, perquè són espanyoles i van por el mundo. Sí, des de O veres. callejeros viajeros o algo així. Llavors, donar-los una càmera i quan viatgessin, que ens gravessin 4 planos, nosaltres ja els muntaríem així amb una musiqueta animada i trempant i faríem una secció amb les imatges dels prínceps en els seus viatges. Però tampoc ho han vist molt clar. Jo no sé si ha sigut potser perquè no han escoltat l'oferta econòmica, no sé, potser s'ha de continuar parlant.